temps, però atenció que aquest últim quart d'hora el Madrid és letal, eh? És el tram de partit que li agrada més marcar gols. Alonso, cercle central, la pressió de Keita, de Messi, és impressionant l'estat físic dels homes del Barça. S'ofereix Pedro, s'ofereix Messi, rep la pilota Messi, no hi ha fora de joc, però no! L'autor de la cama es toca el bessó. El bessó de la cama esquerra. Per tant, estaríem parlant... Preparat Rafa Márquez, que entrarà precisament en el lloc del lesionat, que marxa, això sí, i és bon senyal pel seu propi peu. Hi haurà algun recordatori pel dia...